federació i de la mateixa Casa dels Entremesos. Avui amb una xerrada sobre la dona en el món, geganter i dins del marc de les festes de Sant Josep Oriol, que estem de celebració i hem passat una cua d'hora de les festes i ja encetem ja pràcticament el segon cap de setmana gran de les festes. No m'hi ha com un mes, us deixo amb la Laura, que conduirà l'acte. Moltes gràcies per venir i visca Sant Josep Oriol. Hola, benvinguts. Com sabeu, cada any per les festes de Sant Josep Oriol acostumem a fer una xerrada a la Casa dels Entremesos. Com bé dit l'Eloi, ens trobem en el segon cap de setmana. Vam fer l'inici de les festes la setmana passada i aquest cap de setmana tenim el cap de setmana gros, així que us convidem a venir als carrers i les places. Les últimes xerrades havíem tractat diversos temes i aquest any ens plantejàvem parlar del paper de les dones al món geganter, perquè en diversos àmbits de la societat s'ha tractat últimament el paper de les dones i com aquest paper ha anat canviant i com s'espera que canviï més per arribar a una plena igualtat, i ens preguntem què passa en el món geganter, no? Un món tradicionalment associat als homes, perquè és un món on portejar requereix força i això tradicionalment s'associa als homes, i potser les dones feien tasques més d'intendència o de la part musical o aspectes així. Ens preguntàvem, no? Quina visió tenen les pròpies geganteres de tot això, i també aquest any que justament la coordinadora de geganters i l'agrupació de geganters de Catalunya ha canviat el nom de l'entitat i s'han canviat a Colla Geganteres, i potser és que o tots fem un canvi de xip o ens plantegem què passa en aquest món, no? Per parlar de tot això tenim quatre ponents de diferents llocs de Catalunya. En primer lloc tenim l'Agnès Bartolomé, que la coneixereu perquè és gestora de la Casa dels Entremesos i gegantera de l'Associació de Festes de la Plaça Nova. Després tenim la Clara Ràfols, que és gegantera dels Gegants de Vilanova i la Geltrú, la Maria Hernández, gegantera dels Gegants Americanos de Sitges, que els coneixereu també com a Cubanitos, i la Montserrat Silvestre, que és presidenta i cap de colla dels Gegants de Badalona. Doncs per començar, si voleu contextualitzar una mica la situació de les vostres colles, quin paper tenen les dones, si n'hi ha moltes, si n'hi ha poques, en el cas dels Cubanitos, que té un fet insòlid que tots són dones, i també no només les vostres colles, sinó també les vostres poblacions, quina és la casuística. Sí, crec que ja funciona, oi? Ja va bé que estigui baixet. Doncs a l'Associació de Festes de la Plaça Nova, que suposo que tothom coneix, que tenim el Roc i la Laia, el Roc i la Laieta, en el Cucut, el Pico i la Gala i la Ligueta, que és una bèstia que normalment acompanya els gegants. Ahir teníem reunió i ho discutíem, i discutíem no si hi ha més homes o més dones, sinó el paper que fan els homes i el paper que fan les dones. I la conclusió que vam arribar, i que jo també la tenia abans de la reunió d'ahir, és que més o menys tothom fa els mateixos papers. Hi ha homes que fan entrepans per Sant Roc, hi ha dones que porten gegants, hi ha homes que ajuden en el vestuari, hi ha dones que s'encarreguen del bar, i més o menys hi ha una paritat entre les tasques dels homes i les tasques de les dones. A la nostra junta fa poc vam fer eleccions, fa un o dos anys, i es va mirar que tinguéssim el mateix nombre d'homes que el mateix nombre de dones. Hi ha un president, però hi ha dues vicepresidències, una és una noia i l'altra és un noi. I després sí que és cert que a l'hora de... Si ens mirem més el fet geganter, a l'hora de portar els gegants, nosaltres tenim el nan Cucut, que és un nan molt característic, i normalment sempre l'han portat dones, sempre s'han anomenat les cucuteres. Si bé és cert que elles mai tenen la porta tancada perquè un home o un nen o un adolescent pugui portar el nan Cucut, però té un pes de 20 quilos i a elles els és més agradable. I en canvi els gegants, que pesen 40, els grans pesen 42 i 48 quilos,
sí que és cert que en moltes cercaviles són tot homes i l'única dona que soc, soc jo. I hi ha dos o tres noies que quan no surt l'àliga, que normalment tenen preferència per l'àliga, venen amb els gegants, però a les festes grans, que sortim també amb les bèsties que tenim, doncs moltes vegades em trobo que jo soc l'única dona. Que no passa res, perquè en canvi veus el cucut i totes són cucuteres i hi ha un nen o hi ha un noi, però bueno, i amb els gegantons infantils sí que és cert que hi ha més nens i nens petits que nenes petites. I jo diria, com a curiositat, aquí fem a la casa dels entremesos, fem visites guiades als gegants i quan a vegades jo dic que porto un gegant de 42 quilos, la gent es sorprèn com jo pesant 50 quilos puc arribar a portar un gegant de 42. I crec que no hi ha més noies que porten gegants perquè temen que no ho puguin portar. I és una cosa que crec que hem de, no sé com, però hem de fer entendre que no és una qüestió del pes que té un gegant, sinó de l'equilibri, de les forces, de les ganes de ballar i de l'entusiasme que un mostri per aixecar un gegant. Hola. Vinc com a representant de la colla de Vilanova. I colla de jugadors de Vilanova, jo crec que, no he fet números exactes, però estem gairebé a paritat de geganters i geganteres, potser un pèl per sota, noies. I m'agrada molt dir noies, perquè hem fet una entrada de noies joves molt xula i crec que destacable. A més, això ha fet efecte crida. No? Perquè passa al Cercavila i veus un munt de noies repartides per les tres parelles de gegants. No només per la dels gegants petits, és a dir, no només per la dels gegants lleugers, no? Sinó per les tres parelles. I ostres, i veus que te la mires aquella noia i dius, però si és com jo, si pot ella jo puc, no? I això ha fet, jo sóc efecte crida, és a dir, jo vaig veure unes noies i vaig dir, ai, jo també vull, no? I això és prou innovador i estem super orgullosos nosaltres d'aquest fet. Aleshores, a més, ajunta no és paritari, però gairebé també, és a dir, estem bastant igualats entre homes i dones i no hi ha no hi ha tasques d'homes o tasques de dones. És més, és xulo, crec, veure, no? O noves visions o poder dir que en un principi es va sentir algun comentari de escolta, per què les noies no us quedeu amb els gegants petits, no? I poder dir no, escolta'm, és que jo puc, no? Jo vull triar quin gegant em sento més còmode estant. I ara la idea és aquesta, on estic bé, no? D'alçada, de pes, i intento anar sempre amb la guisla si puc o doncs amb les coses, com vulguis, no? I això, la llibertat aquesta és molt xula. Hola, jo vinc com a representant de la colla de gegants americans de Sitges, dels Covenitus. I bé, jo crec que d'aquí potser sóc una mica l'excepció, no? Com comentava la Laura, com a colla us explico una mica la particularitat que nosaltres tenim. O una mica les principals particularitats que tenim com a colla, la nostra vila, i és que nosaltres som la primera colla que està formada íntegrament per dones des del 1994, som la primera colla de Catalunya. No? Després sí que som coneixedores que hi ha hagut altres colles que són també tot noies, com la colla de Sant Feliu, però nosaltres bueno, hem sigut la primera i orgulloses de seguir-ho sent. I la veritat és que, clar, no tinc una referència de diferència de tasques o així, perquè nosaltres totes som iguals, som 18 noies a la colla i dues d'elles caps de colla, i fora de les tasques pròpies de caps de colla, tota la resta de tasques ens ho repartim per igual entre tota la colla. No? Inclús quan hem de fer doncs, esdeveniments més importants, com per exemple l'any passat que vam fer tota una remodelació dels gegants, doncs ens organitzàvem com per comissions i anàvem fent petites comissions entre nosaltres. En quant a pes, també és important destacar que els nostres gegants, els gegants americans,
són gegants de mig cos. Som una de les tres parelles de gegants de Catalunya que són gegants de mig cos. Ell, el gegant, és gegant de mig cos, és a dir, les cames són les cames de la portadora i la geganta sí que és sencera. Però són gegants molt lleugers que pesen al voltant d'uns 30 quilos, també com ella. Aleshores, també això facilita que el fet de que siguem tot noies, no? I una altra de les particularitats també nostra és el tipus de música que ballem, que la música que ballem amb les nostres baralles doncs és una música rock i és una música molt animada. També doncs, motivat pel fet de que com que són gegants molt lleugers ens permet saltar, brincar i córrer si fa falta amb els gegants, no? I aleshores, a la Vila de Sitges tenim tres parelles de gegants. Les altres dues parelles sí que són de gegants molt més pesats i gegants molt més grans. I aleshores nosaltres doncs, bueno, som una colla això, de gegants més petitons, formada tota per noies, i sempre hem estat com la colla també més vinculada amb la canalla, no? amb els nens o així. A la colla no tenim canalla, com comentàveu també abans, que comentàvem que sí que hi havia colles que teníeu canalla allà dintre. Nosaltres els comencem a portar a partir dels 18 anys. Però sí que és veritat que hem sigut sempre una colla molt vinculada amb els nens des dels inicis. Els gegants com a nitos es van crear en l'any 65 i ja necessitàvem finançament perquè no hi havia diners per fer aquests gegants. I aleshores l'empresa Pepsi-Cola va posar diners per finançament dels gegants. I el que feia l'empresa Pepsi-Cola és que els nens podien posar des d'una pesseta i per cada pesseta que posessin els nens, l'empresa Pepsi-Cola doblava la quantitat que hi posaven per poder fer possible la construcció dels gegants. I el nen que posava doncs, fins a 5 pessetes, crec que és, aleshores li feia com una volta amb avioneta per Sitges. Aleshores ja des dels inicis que ha estat com molt vinculat amb la canalla, no? I realment som una colla molt estimada també per tota la canalla del poble i quan surts doncs, en aquest sentit no et sents no, perquè aquí només noies o allà... Vull dir, no, en aquest sentit, clar, suposo que la resta de preguntes anirà una mica a part, perquè clar, nosaltres som tot noies. És més especial. Sí, sí. Exacte. A veure, Badalona, què ens explica? Hola. Jo vinc en representació de la colla gentil de Badalona i ara, pel que fa al tema de si són més dones o més homes, també feia una mica el càlcul i deia que més o menys era meitat i meitat, tampoc hem ajudat a fer el càlcul, però al final som una colla molt familiar, perquè des de ben petit els nens ja poden portar els gegantons de la colla, aleshores doncs també com els pares i les mares, i d'aquí era quan els motivàvem a dir veniu pel nen, però vosaltres també podeu venir i portar gegant, no? Aleshores, això també ha fet que les dones, des de sempre, hagin portat gegants. Sí que és veritat que potser es concentren més en el que fa els gegantons, pel tema pes i tècnica, però sempre hi ha hagut una certa quantitat de dones, més poc del que ens agradaria, és a dir, sempre hem treballat perquè vagi creixent, no? I s'ha pogut mantenir, no?, doncs aquesta tradició de que les dones també portin els gegants grans. Sí que és veritat que hi ha alguns gegants, perquè tenim bastanta imatgeria, i per exemple en el cas dels gegants vells, que pesen gairebé 80 quilos, fins fa 2 anys dues dones no havien fet un ball, que al final el ball és un ball d'un nut, peu o braç. Aleshores doncs, creiem que a poc a poquet estem creixent en aquest sentit, per internament, i volem també mostrar externament, perquè al final és el que dius que fa aquest efecte de ostres, si veus una dona portant el gegant et motiva més. Si veus molts homes, doncs et tira més enrere i dius, ostres, doncs potser això no està fet per mi. Pel que fa a les juntes, si miro tant en la meva junta, en el meu cas sí que són més dones que homes. Ja va ser una cosa que ens vam fixar, bueno, va sortir així, perquè anava a fer gent vinculant i em diu, ostres, però mira, ha sortit més dones que homes. Però ara ja la junta anterior ja el càrrec de vicepresidenta ja era una dona. Sí que és veritat que en el meu cas ha sigut la primera presidenta, però ja des de juntes anteriors ja la dona cada cop anava fent càrrecs més importants per dir-ho d'una manera. Lligant una mica amb el que ja heu explicat, que és una mica la visió general, creieu que les dones portadores han canviat al llarg dels anys, que potser als anys 80, 90, se centrava més en els gegantons i quan veies una noia portar un gegant gran deies, ostres, la gent, el que deia l'Agnès, no? La gent se sorprenia de dir, ostres, si ha sortit una noia d'aquest gegant tan gros,
perquè no només entra en joc la força, sinó també altres coses. Creieu que ara les noies joves aposten més per portar gegants grans o intenten més que abans, o abans també s'intentava, o com veieu que ha canviat això? Jo crec que sí, perquè per exemple en el nostre cas tenim una noia que té 15 anys i ja ha passat a gegant gran, que això potser abans era menys poc habitual. Sí que és veritat que en el nostre cas també fem activitats amb escoles i quan jo les faig i dic no, jo no tinc gegants grans, els nens es queden en cap. Tu pots, però creiem que sí, que a poc a poquet ha anat creixent el nombre de dones que anem portant els gegants grans. Igualment, noto que hi ha una barrera entre el gegantó i el gegant que a vegades costa molt de trencar. La veritat, ja intentem motivar a les dones de la colla cada any, els diem, va, aquest any fes el pas. Algunes ho aconseguim i d'altres encara es costa. I hi ha una barrera que no sabem si és com socialment es veu que la dona, és això que deies, que està establert, que la dona no pot portar tant de pes, aleshores ja és hi ha una barrera social que hem d'aconseguir trencar d'alguna manera. En el cas de Sitges, potser comparant-ho amb alguna noia que hagi portat els gegants, sí, que no són els covalentos. Sí, la veritat és que sí que ara, recentment, sí que hi ha alguna noia que porta també alguna de les altres parelles de gegants. A nosaltres, a la nostra colla, perquè ja tots som noies, no? Però també ens passa una mica això, quan anem a altres pobles o ciutats on ballem, no? Hi ha molt el factor sorpresa de dir, ostres, som una colla i tots som noies? Vull dir, encara tenim molt les preguntes de fora i la gent és una cosa que se sorprèn molt, no? De veure una colla íntegrament i que tots siguem noies i que puguem aixecar aquells gegants i que al final són els nostres, els juvenils són gegants lleugers, però tot i així és un factor sorpresa i que jo crec que hauríem de lluitar perquè hi hagués moltes més dones portadores de gegants, clar que sí. Sí, bastant d'acord amb les meves companyes. A més, continua sortint aquesta sorpresa. Sobretot, depèn de quin gegant, no? Jo em recordo un moment, oi, un girar al final d'una cançó, surts, no? I una senyora, ai, tu sola podries? Però senyora, quanta gent es pensa que hi sola? I dius, no, com que jo sola podria? Clar, no? Llavors, això que sorprengui encara el fet de... És el que deies, no només és força, no? Hi ha equilibri, hi ha tècnica, i això encara ara sorprèn, no? Hi ha una part de desconeixença absoluta, però sorprèn. Nosaltres, ja us he dit, estem repartides a les tres parelles de gegants. Lògicament, en els més grossos hi ha una part d'alçada i força que és bastant impossible, però també hi tenim noies i ens les mirem encara de... Són nostres. Molt d'orgull, i tant, i tant. Pel que fa a la plaça nova, jo crec que a la generació que els joves ara vegem, que és una generació que ara té 10 anys més que jo, 20 anys més que els que em precedeixen, crec que hi havia més dones de les que som ara. I aquí em diuen que sí. I és una generació que a nosaltres els hi tenim molta enveja, perquè a part de portar gegants, doncs sortien de festa, se n'anaven a la platja, se n'anaven a córrer focs de lloc, i crec que una de les coses que fa que pot incrementar que tinguem més dones a la plaça Nou, i ho hem parlat moltes vegades, més enllà de voler portar gegants, és el factor que, si ho dic, són les activitats complementàries que fem. Jo t'agafo la idea de només portaré noies amigues meves per sortir en cert caminer, que altres es fixin, perquè que les noies també podem portar gegants, perquè al final és el que dieu, si tots són homes, costa més d'entrar en un grup. I amb els nens també ens passa a nosaltres, que hi ha molts més nens que nenes. Potser nenes n'hi ha una o dues ara mateix i hi ha molts nens. Hi ha, no sé si és un tema dels pares o que els fa por que la seva filla porti més pes. També és veritat que el meu pare, que està aquí present, no em va deixar aixecar un gegant fins que vaig tenir 18 anys i que m'havia amagat sota el cucut perquè ell no em veigués. Però potser també és això, és la por que
si la nena porta pes, bueno, jo ho he sentit, diu, no creixerà tan bé perquè l'esquena se li encorba. Que jo com que no soc ni físic ni esteu per tenir coses d'aquestes, no ho sé, saps? Però pot ser que si el fet de la meva filla no pot portar pes i les dones ens creiem que no podem portar el pes que realment no estem capacitades per portar. Sí, és una mica aquesta suma dels dos factors. En el cas dels gegants del Pi, també ens passa que hi ha més nens que nenes, eh? Sí. O sigui, nenes en tindrem dues o tres, res més. Pel que fa a les juntes, que ja ho heu comentat una mica, sí que hi ha dones i hi ha una mica de paritat, però les dones tenen l'alt càrrec, o sigui, hi ha presidentes, hi ha caps de colla, perquè aquí a Barcelona presidentes poques i caps de colla també, no? Com ho veieu? Sí, però això és una discussió que vam tenir també ahir. La meva mare la setmana passada va fer una ponència molt semblant a la nostra. Era una generació una mica més gran que la nostra i ella va dir una cosa de a vegades no són tant els números com les capacitats que tingui una persona. Potser som moltes dones o molts homes i no tenim la facilitat. Potser són 5 homes i 3 dones i treballen pitjor que 5 dones i 3 homes. O és al revés. No ens hem de fixar si hi ha més homes o més dones, sinó les capacitats que tenim les persones que formem les juntes. A la plaça Nova, ja ho he dit abans, vull dir, més o menys tenim repartit els càrrecs, sí que hi ha un president, hi ha una vicepresidenta i un vicepresident, tenim una secretària, tenim una tresorera, tenim caps de colla nois, tenim caps de colla noies, està una mica repartit. Després també ser juntes, quatre juntes, que tots són homes, hi ha una dona, el president i el vicepresident són homes, sí, també real. Vull dir, per molt que les nostres quatre colles siguin molt maques, també real. Sí, completament d'acord. Nosaltres, això, o sigui, es va mirar a l'última junta, no? Qui volia entrar i així ho vam anar fent. I sí que és veritat que, vist externament, dones som la vicepresidenta i les secretàries i caps de colla i president són homes, però perquè es va donar el fet així, no perquè acabéssim pensant, però si jo estaré més còmode aquí. La idea és que a la següent junta les coses se canviïn. Jo aquí seré molt breu perquè tots som noies i les caps de colla òbviament són noies i les tasques, ja et dic, com ho he explicat abans, a part de les tasques pròpies de caps de colla, la resta ens ho repartim tot equitativament entre totes i les caps de colla intentem que cada dos anys o així doncs anem rotant. O sigui que la veritat és que tenim molt bon rotllo entre totes i de les coses que també ens agrada molt de la colla és que al final estem amb gent, no?, que molt probablement per altres àmbits no haguessis coincidit amb aquelles persones, no? I al final doncs t'uneix el fet d'estimar-te els teus gegants, estimar-te la teva festa i voler doncs, ser portadora de gegants entre totes. I és una cosa realment que ens motiva molt a totes. Doncs com he dit en el meu cas, sí que jo sóc la presidenta i a la meva junta sí que hi ha més dones, per si això és casualitat. Si miro a juntes anteriors, sí que és veritat que potser el paper de tresorera, no?, era el que s'agafava més com el de la dona, el que tanmateix sí que hi havia presència de dones a totes les juntes al final. Caps de colla i presidents, ja no tants. També la meva entitat és això, no sé si sigui la primera, però si miro als altres valls de la ciutat, als altres entremesos, veig que també són poques dones qui liderem, no? I ja com a curiositat també me'n vaig doncs, a una trobada que participem, a la trobada comarcal, que no sé què és la trobada comarcal del Maresme, que és per la reunió de caps de colla, que potser juntem 20 caps de colla, i ostres, jo recordo una que era l'única, la primera que ens vam dir, ostres, m'he equivocat allò, que estic a l'aula dels homes, oi? I va ser això, m'ha sorprès, sí que a la següent ja vaig començar a veure més dona, però aquell, clar, primer any de cap de colla, jo vaig fer titoneta i dic, ostres, això és nou. És bo que ja llegiu una mica, ja vaig veure més i vaig dir, vale, poc a poquet anem avançant, però sí com a curiositat sí que m'has fixat en això, al final.
lligat una mica amb això també de les reunions de caps de colla, que acostumen a haver-hi poques dones i així, heu detectat, com detectem a la societat, no? Actituds masclistes o micromasclismes que a vegades no els donem importància però que estan allà, no? Doncs a vegades si s'han de dirigir a algú en una trobada potser busquen un home i no busquen una dona. Això ho heu detectat o altres aspectes? Jo ve la qüestió en què m'ha vingut al cap directament és quan et fas la pregunta o li preguntes a algú de com és que en aquesta colla no hi ha dones. La resposta no és que costa que les dones portin gegant, que costa trobar, no, la resposta és que el gegant pesa. Vull dir, aviam, parlem-ne. Aquesta ha sigut la més directa que he trobat. Després sí, doncs, considero això, molta gent portant gegant i poques dones. Ja depèn de l'entitat, es gestiona diferent, però per mi han fet de preguntar i em diuen que aquesta és la resposta. Bueno, potser hi ha més raons ara. Ens hem parat a pensar en aquesta raó i què hi ha darrere. Jo per part nostra ho enfocaria més potser a actituds que haguem pogut rebre nosaltres com a colla des de fora, no? Com que som tres colles de gegants i nosaltres som tot noies i la resta de colles són tot homes o mixtes en aquest cas, d'actituds masclistes que haguem pogut rebre des d'entitats de fora o de la comissió de festes o així a l'hora d'adreçar-se a les diferents colles de gegants, no? En aquest sentit sí que crec que no és que rebem cap tipus de menyspreu ni que et siguis menys tinguda pel fet de ser una colla de noies, però sí que a vegades doncs potser hi ha hagut reunions o parlaments així que a l'hora de fer preguntes doncs veus que preguntes primer, no? a les colles d'homes que no a nosaltres, o que potser la seva opinió doncs, pot tenir un pes més important que el pes que pot tenir la teva opinió, no? Però també és algú que crec que de fa anys en ara doncs, està canviant molt i esperem que segueixi així. Sí, el canvi és i crec que s'està notant cada vegada. Jo sempre recordo, he de dir que fins que no vaig entrar en una colla gegantera no m'hi havia fixat realment qui portava què, no? De les figures del meu poble. Però bueno, quan ja hi ets tu vas mirant, no? I un dia parlant amb els mulassers deien, no, és que les dones no arriben a la mulassa gran. I m'ho estava dient un senyor que era més baixet que jo. No, i són coses d'aquelles de dir, home, parlem-ne. I sí, que acabes trobant, tens algun comentari, molt petitonet, però sempre, o les nenes, no? Això que t'ho portin, el concepte de la nena, de seguida hi és a la boca. I, però ho vas dient, no? Ho vas dient i vas dient, hola, és que tinc nom, gràcies. No? I a poc, però molt bé, no tinc cap sensació. Ah, potser sí algú de la colla, però una cosa molt puntual. I sempre he intentat dir-ho totes. I ràpidament la persona diu, perdó, no? I bé, és aquí, de moment, esperem que aguanti. Nosaltres en el nostre... A la nostra... Sí, ja que jo ja sabia que passaria, però per això tenim una entrevista. Coses del directe. A la nostra colla sí que hi va haver un cas que ens en vam assabentar a posteriori i no hi vam poder fer res de comentaris que s'enviaven per les xarxes socials i per missatgeria instantània entre dues persones. Després sí que és veritat que això que dius de dirigir-te a una persona nena, crec que un problema que tenim és que el nostre vocabulari ja inclou paraules o expressions sobretot expressions i maneres de dirigir-te a una persona, però ja no només cap a les dones, sinó vers les persones homosexuals i vers les persones que són d'un altre origen. I que si comencéssim nosaltres mateixos i nosaltres mateixes a canviar el nostre vocabulari, no passaria tant. Després, jo puc explicar un cas
no a l'associació de geganters, però a una associació on soc de cultura popular, a mi hi havia una persona que sempre em deia quan tinguis 18 anys et tocaré el cul. I quan tinguis 18 anys et tocaré el cul, ja hi ha més, quan tinguis 18 anys és que... I ara m'ho penso fredament i penso, és que això també és masclisme. I en aquell moment, quan jo tenia 14, 15 o 16 anys, doncs no passava, i jo amb aquesta persona em segueixo parlant i tinc un estigma molt gran. Però, si ho mires fredament, aquell comentari estava fora de lloc. I jo no crec que sigui l'única persona o l'única noia que m'hagi passat. Al final és un reflex de la societat, vull dir que això et passa aquí, et passa a la feina, vull dir, pot passar a molts altres llocs. Ara que has dit el tema d'una altra associació, ho enllacem amb la segona pregunta. Creieu que altres àmbits de la cultura popular hi ha la diferència, o sigui, és el contrari, que hi ha més dones que homes? En el cas de l'Agnès, que és de l'Esbart, això ho noteu? O altres, en el món del bestiari, la sardana... Jo amb l'Esbart, jo guanyo l'Esbart Català de les Aires i us he de dir que clarament són més dones que homes. Va per seccions, però ara sobretot a la secció a cos de dansa, que és la secció que va a partir dels 14 anys, som, abans ho heu quedat amb dues persones que estan aquí, som 21 noies i 12 nois. Això què vol dir? Que quan els nois no venen, les noies hem de ballar de noi. I tampoc és agradable, perquè si jo sóc una noia i jo sé que el dia de l'actuació ballaré de noia, perquè m'he de posar de noi. I a les altres seccions, tant el juvenil com els infantils potser està una mica més equilibrat, però els juvenils també hi ha èpoques que han sigut un noi, dos nois, i el pes de les noies i de les dones té molt de pes. Sí, sí, sí. Després, en altres àmbits, aquí tenim una colla sardanista, jo no ho veig tant que hi hagi tanta diferència de nombre de persones. I a les altres, els passavistes, que no tenim una aquí tampoc... Bueno, jo crec que també a les puntaires, ja les anomenem així. Bueno, tampoc sé com es diu puntaire a un noi. Puntaire, no? També. Però bueno, que tots creiem... No dius els puntaires. No, no dic les puntaires. Sí, sí. Sí, sí. Sí. No, jo també, a part, mira, ballo a l'Esbart Grup de Dansa de Vilanova i allà clarament guanyem per majoria les dones. Teniu 12 homes, m'has dit. Sí, però no venen, eh? Els assajos tenen 3. Però sí que és veritat que és que jo hi crec molt en, potser com que jo ja us he dit que vaig ser l'efecte crida, no? I crec molt en aquest efecte crida. I quan ets petita tu que vas veient que ball de cintes és només de noies, no? Ostres, veus diables i veus poques noies, veus el drac i qui porta el drac, no? I vas fixant en aquestes coses. Que està canviant, però potser no tan ràpid com voldríem, sincerament. Llavors, doncs, ostres, hi ha moltes coses que al final que ho vas preguntant, no? L'altre dia vaig anar a la festa major d'un poble veí i el que vas preguntar a la gent, escolta, com és que no hi ha dones als gegants? O com és que el drac només porten homes? Ai, no m'havia parat a pensar. És que fins que algú no t'ho pregunta, no. I si no hi haurà, és a dir, si no es veu mai cap noia sortint gegant, cap noia voldrà apuntar-se. Costa molt entrar a un món ple d'homes. I homes, i grossos, i suats, que surten d'allà. Igual vaig a ballar i dic hola, jo també voldria... Ah, no s'ha pogut, no? Llavors això, ostres, hem d'anar educant, no? Perquè una nena pugui dir, jo, quan pugui, vull portar el drac, o jo quan pugui, puc portar... I això crec que ha de ser el gran canvi. Sí, no, jo totalment d'acord amb les meves companyes. Jo, quan ja sóc també amb el que comentava abans, encara l'efecte sorpresa que causa el fet de veure noies portant gegants, no? En el nostre cas, a Sitges, no hi ha aquesta diferència, potser perquè la nostra colla ja, vull dir, tenim molta llista d'espera, gràcies a Déu, de moltes noies i de moltes nenes que volen portar els juvenils quan tinguin 18 anys, no? I realment doncs, tenim aquesta sort que
som una colla molt estimada per tota la gent del poble i tenim moltes nenes que, i mares que venen, no? És que la meva filla potser no té ni un any i ja estan apuntades com a llista d'espera de les juvenites, perquè és algo que realment doncs, la gent del poble els agrada molt, no? Som una colla doncs, molt estimada pel poble. No? En aquest sentit no tenim la sensació de que realment falta doncs, una estimació de nenes o de noies com a reclam que vulguin venir a la colla. No, al contrari, a vegades em sap greu perquè és com que no tenim prou cupo per tota la gent que voldria entrar a la colla. No? I això sí que és veritat. El que sí que també doncs, faig també un reclam a això de que tot aquest factor sorpresa hauria d'anar cada vegada menys i que sigui algo doncs, molt més normalitzat el fet de veure noies portant gegants, ja siguin en el nostre cas perquè doncs, pesen menys, però també doncs, gegants que puguin pesar més, no? Perquè no pel simple fet de tenir més pes ha de ser algo que només puguin fer homes o dones. O que tenir més pes tingui més valor. Totalment. Doncs lligat això amb el tema sobretot del pes, ai, així percepció, el tema és que tot allò d'aquesta societat pes o força bruta, no, com poden ser gegants, bèsties, diables, va més cap als homes i tot allò de més delicadesa, no, danses, puntaires, se va més a les dones. Sí que s'ha anat trencant tot això, perquè al final acabes veient grups mixtes, algunes moltes vegades em poden això, grups d'ensaires de majoria de dones. Jo recordo ma mare que va participar a les de la dona, em deia, jo havia de fer molts cops d'home. Que a ella li era igual, que era així. Que dius, ostres, i per què no es busquen també els homes? Per què no es trenca aquesta barrera de ballar que també ho poden fer els homes, no? I ja per enllaçar-ho tot globalment, creieu que això, com hem dit, ha canviat, canviarà més, que és potser lligat a l'efecte crida, no? Que també comentàvem abans amb l'Agnès, que també passa amb l'edat. Si tu no veus gent jove en una colla, dius, uf, doncs potser no m'apunto. O gent de la quinta o 50, si dius, això és només de joves, potser no hi vaig. Creieu que això canviarà més, que les dones ens obrirem més camí en aquest àmbit i altres sectors de la cultura popular que anirem a més i que ens hem fet més visibles i això ho veurem més endavant? Home, jo espero que sí, i es treballarà. Jo crec que més que aquesta feina és tant de les dones que ja estem dins del món, no? Per mi, per exemple, la referència va ser la meva mare, però també trobo que els homes tenen un paper molt important, perquè és el seu terreny, per dir-ho d'una manera ara mateix. No, a mi, per exemple, també m'ha motivat molt l'antic cap de colla, també m'ha dit, va, prova de puntejar en gran, prova de ser aquest ball, que era ell també que m'anava motivant, perquè jo en aquell moment també tenia aquesta barrera de, bueno, és que és un gegant gran, no sé si tal. Llavors van ser aquests dos referents que em van ajudar a acabar, portant el gegant gran, que ara per mi m'ho he fet doncs, normal. Aleshores, trobo que és feina de tots, tant de nosaltres per fer això de motivar a les nostres companyes, com també involucrar tots els membres de l'entitat i motivem tots, això és per tothom, no hem tancat i seguim treballant. En el cas de Sitges, potser a les altres colles del seguici, si s'incorporarà més dones o hi haurà algun canvi o... Esperem, sí, clar que sí, i esperem que realment, doncs, no, com deia la Montserrat, que sigui alguna cosa que realment puguem anar veient un canvi, potser, com dèiem, no serà un canvi tan ràpid com voldríem, sinó que està portant doncs molt de temps, però esperem que sí, que això sigui un principi i que realment doncs, pugui haver-hi moltes més dones portadores de gegants, dels juvenitos que hi segueixin a ment, però també d'altres colles del seguici, altres colles de gegants o en colles de diables o en això, no? En colles que potser històricament han sigut més territori d'homes, no? I crec que això, com bé deia la Montserrat, és feina de tots, feina nosaltres en primer lloc, perquè penso que estem, ja que estem allà i estem com a portadores de gegants, doncs ens hem de fer veure i fer doncs, aquest efecte reclam, no? De demostrar, o sigui, tampoc penso que és res a demostrar, sinó que simplement penso que és això, que potser si ningú veu una dona portant un gegant, potser no t'imagina, ostres, doncs, jo també puc, no? Potser algú altre no ha pensat mai
que voldria portar un gegant i ara que veu una noia portant un gegant, doncs també té ganes de provar, no? I... Sí, i lligant amb el que deia el Montserrat, sí que és veritat que, bueno, és la idea de demostrar, no?, que acabes de dir. Hem d'estar demostrant que nosaltres també podem. Però sí que és veritat que acabes demostrant que tu pots, quan tu tens la confiança de poder-t'hi posar allà sota i dir, vinga, va, això ho crec. I per això, ostres, en el meu cas, per exemple, hi va haver un grup d'homes que em van dir, aviam, prova aquí, no? Prova aquí, tira enrere, aviam com ho veus, agafa, no sé què. I ara intento fer el mateix amb noies que entren, no? A l'última tongada de gent nova que ha entrat, ostres, el primer dia hi havia una noia que patia molt, no? I tu vaig dir, vale, doncs ara aquest paper que m'han donat, ara el faig jo, que a més crec que per partida doble, no? Sent noia. I dir, no, mira, jo el primer dia estava com tu, fet en flam. I tenia la sensació que el gegant em cauria i sortiria el diari de Vilanova dient, mira, m'ha tirat el gegant. No, no passa, al final no passa, i estem aquí, no? I agafar la confiança que et diria que potser els homes tenen ja des d'un principi, no? Perquè els hi ha donat, la cultura els hi ha donat que han de tenir aquesta confiança com per tirar endavant, sobretot si és tema de força, i nosaltres sempre estem patint, aviam si podré, si no, si per favor que s'acabi la cançó, no? I ostres, i no és això, que disfrutem igual o més que ells. I jo, com heu dit, també penso que és cosa de les dones, però també és cosa dels homes. Ara jo estava pensant que quan entren pares dels pares i mares dels nens, no sé per quin motiu, i potser m'equivoco i els meus companys que n'hi ha uns quants em corregiran, és que els pares sempre els diem, vols provar el gegant? I a les mares sempre els diem, vols provar el cucut? I aquí potser és un error, perquè les mares, per què no poden portar, per què no poden ja provar d'entrada un gegant? O els pares, per què no poden portar, provar el cucut? O a vegades a la mare ni li preguntes. No, això és el que passa. Nosaltres ho intentem, perquè el cucut és molt fort. Però sí que és veritat que sempre ens dirigim a la mare perquè porti el cucut i al pare perquè porti els gegants. I així d'aquesta manera jo estic sola, per tant ho hem de canviar. I l'altra cosa, que també crec que és un tema de tots, és que, per exemple, hi ha moments, jo tinc molt clar, hi ha moments d'algunes festes que la fan homes. I esporàdicament una vegada ho han fet quatre dones. I ha sortit al diari, ha sortit a les notícies, les xarxes anaven plenes, però s'ha quedat amb una anècdota. Una vegada ho han fet quatre dones. Per què no la següent trobada o la següent festa major poden fer tres homes i una dona? Perquè s'han d'aguantar 12 minuts ballant sota un gegant? Doncs potser una dona també està capacitada per fer-ho. Però com que ja és un rol que fan els homes, ningú ha pensat, i per què no ho fa una dona? O cap dona s'atreveix a dir, ostres, això a mi també m'agradaria fer-ho. Només era anar una mica més al gimnàs i poder-ho fer. Però ja queda a la casella que han de ser quatre homes. I aquests quatre homes es creixen. Com més minuts van passant, més el seu ego més va creixent. I una noia no podrà tenir l'oportunitat perquè ells mateixos no han pensat que això també ho pot fer una noia. Al final és més un tema de capacitat, de creure'ns que estem capacitats de fer-ho i que més de força i altres aspectes. Doncs no sé si teniu alguna pregunta, alguna reflexió per obrir el debat o ho deixaríem aquí. Jo en tinc una. Jo això no ho guanyo, ho sabeu. Una pregunta. Els cubanitos, cap noi us ha demanat d'entrar? O de formar part de la junta? O... És que ja fa molta estona que volia aquesta. Molta estona que tenia aquí amb ell. Sí, la veritat és que sí que hi ha algun noi que ens ha demanat d'entrar. O algun nen també que ve. Pel que deia, no? Com que són uns gegants doncs, que ballen ràpid o així, sí que hi ha hagut algun nen que ens ha dit, ostres, doncs, tal. A veure, és una cosa que també ens pregunten molt i de més. Nosaltres la veritat és que estem molt contentes i orgullosos de ser una colla de noies perquè nosaltres realment a Sitges sí que hi ha molta diferència de pes.
i no tan sols de res, sinó d'equilibri i de més entre els juvenitos i les altres parelles regionals, no? I aleshores realment, crec que són diverses integrants de la colla que també hem intentat portar les altres parelles de germans i és, o sigui, pràcticament, sí, per temes de naturalesa, al final vulguem o no, doncs no és només pes, però per molt equilibri o ganes o així que hi posis, doncs no pots ballar com t'agradaria ballar o com et veus ballar aquelles parelles de germans, no? I aleshores, el fet és que també ho veiem com una mica, que si comencen a entrar molts nois a la colla de les comunitats, és com treure oportunitats que puguin tenir les noies de la vila, no? Perquè al final doncs, els homes en aquest sentit tindrien la sort de poder escollir molt més en quines colles de gegants volen sortir. Nosaltres com a noies, a Sitges, ens trobem amb que això, doncs, que amb els comunitats tens una facilitat o és doncs, molt més sí, al final agradable o amigable poder-los ballar que no tens si intentes aixecar unes altres de les dues parelles de gegants. I llavors per això seguim sent una colla íntegrament de noies, de moment. Ho deixo l'aire, ja. El futur ja es veurà. Exacte. No sé si hi ha alguna pregunta i si no... No? Doncs per acabar, us donarem un petit obsequi de les festes, que són les famoses monedes, una bosseta de monedes de xocolata de Sant Joan Oriol, us ho repartiré, el llibre de les festes, que recull els 25 anys de les festes, i un retallable que hem fet dels vestits que han portat els gegants, el primer i l'últim, tant els gegants grans com els gegants petits, que està englobat en aquesta exposició que tenim aquí per les festes de Sant Josep Oriol. I doncs res, dir-vos que us esperem aquest cap de setmana a les festes i a visitar aquestes poblacions també. Gràcies.